tothom, benvinguts a Cardats Games amb en Neko el Mando. Molt bones. Després del ridícul que vam fer l'últim dia hem decidit canviar de zona. Anirem. Jo te guiaré sense dir-te per aquí, no? Aquesta és aquesta zona tan Per aquí maca. no. Ara per aquí. Recte i cap a l'esquerra. I si aquell al principi li anem a dir que aquí es pot? No, és igual, així ja... Cap a la dreta? Sí. No, cap aquí no. A veure, on estava? D'on te vens, tio? És que Vinc d'allà dalt. Va, doncs cap aquí, cap a l'esquerra, ara. Aquí. Aquí era un bany... Era un bany... Ah, no! Vale. Espera, d'això me'n recordo. Hi havia aquest i em va matar del darrere. Mito. Està baixant. Tros de cabró. Aquell se'n va, si vols no fa falta que el matis. Va. I aquest si el deixo un pau també s'anirà. No, com vulguis, jo el mataria. Va, no. Vinga. Fill de puta. A veure si... Vale. No, per aquí no, per les escales on te baixava aquest. Va, les de Mercurio. Que per aquí no hi vas anar-hi. Sí, vaig anar recte cap allà. No, per aquí no vas anar-hi. No, per això recte cap on anava. Vale. Hòstia! Me'n vaig. Ah, doncs has d'anar-hi, ja. No vull enfrontar-me contra aquest tio. No és tan complicat com sembla, Hola. Si vaig amb cuidado no em veus? Que has d'anar cap on està anant ell. Adéu. No, cap aquí baix no hi ha res. Però em fa por. Si faig un sprint? Bueno, va, ho intentaré. Fill de puta... No. Tampoc és gaire. És molt lent, ja t'ho dic jo. Sí, però aquestes hòsties que fot... Va. No, Esquiva. perfecte. I m'he quedat curt. No. Mitja vida. Vine aquí, bueno, és que a sobre la plaça té la font aquesta aquí mig. Si et mata, t'ensenyaré el truco per matar-lo. Foti. Mare de 9 pocions ens queden només. Mira quin és el truc. Adeu. Bueno, el problema és que ens hem gastat 3 pocions i no hem aconseguit cap eco. Vale. Hòstia. Hi ha el mecanisme. A veure, intenta obrir la porta. Què et diu? Solo un emblema especial puede abrir la puerta. Va, l'haurem de comprar, doncs. Val 10.000 ecos. Vale. I el... Vale, haig de... Estic viu, tranquils. No curis, mata't, suïcida't, de veritat. No, t'ho dic en sèrio, no és broma. És que no surt de compte. Bueno, ja que hi soc, que per fi, a veure... Moriré amb honor. És a dir, per 256, Sí. una poció val 300. No surt de compte. No! Bé, va. És que veus? Amb aquest, com més lluny d'ell estiguis, pitjor. Has d'estar a prop d'ell Sí. i anar-lo esquivant en cercles. Has d'esquivar... Toma! Mort, fill de puta! O sigui, va... 3 vials, bueno. Bueno, va. Cura't si vols, va. Si està odiant una... Vale. Ves cap a baix, ves al dret. Ah, Agafa l'objecte, si vols. Quin objecte? Ah, mira! No, això que tanca la porta, no l'activis. Quina... Aquí a l'esquerra, vale. d'aquí l'objecte. Sí. No, està mirant la porta. Fragmenta, vale, hem de pujar a nivell d'arma, està dient. Sí, perquè... Això tanca aquesta porta que has de passar ara. La tanco? No, perquè Ah, no vale. l'has tancar. I jo t'estic informant d'agafar això. Està sol? No. No, però són pajarracos d'aquests. Jo m'aniria contra... Hòstia. Ja t'he vist. I si faig gaire soroll? Hem d'aconseguir 10.000 coses a ja no és res. Vale. Ei, maco, vine aquí. Torna. Bé, Vale. l'has matat? Sí. No, que a vegades que queda molt poca vida. Sí, Sembla que vagis mira, matat. més vials. Jo primer aniria a matar aquell, Què és això? un ocell. No és més gros que els normals? És igual. Ah, sí. Fragmento de piedra. Vials.
Amb una pedra. Allà sí Vale. que n'hi ha un que és bastant cabron. Mira. Hola, hola. Que les físiques d'aquest joc són exquisites. Sí, sí. Hòstia. No. No sé. Vale, sí. Bé, m'ha vist. I els ocells també. Va, però... Ara. Bueno, mitja vida. I aquí ve l'altra mitja. Sóc un pro. Aquest sempre dona vials. Em carrego el gros, Sí, aquest. bé, 4 vials. Doncs aquest vigila que normalment passa per alt. No, però... No fugis, ara. No, si a sobre em matarà el puto cellot aquest. Algú que l'he matat. N'hi ha 4 o 5. Bueno, he recuperat bastants pocions. Per aquí... No hi ha ni un objecte ni res. Aquí no hi ha res, haig d'anar cap allà. Sí. I ara també una mica... Ah, mira, objecte. L'únic que és una mica complicat. Bueno, complicat és Monocular. I això què collons? que fa. Vale. És com el que t'has matat, abans, li té una bola. I encara El gros. Sí. I encara té més distància, té més abast. Joder. Per tant, serà divertit de veure. Aquest. No puc passar d'ell, no? Podries passar bé perquè no, cap allà no hi ha res ara mateix. Bueno, ja que hi som. O potser sí. Mira, les físiques. Extra poquíssima vida, però... Un quart com l'altre. Hi ha més alt. Vigila, que aquest té molt... Vale. Hi havia més coses? No. M'ha Aquest semblat té veure... molt més abast. M'havia semblat veure un enemic darrere. Esquiva. Bé. Què passa? Mira, mira. No ataquis més, molta! Amb aquest sempre guarda't una mica... No ataquis més, molta... Vale. Sí. Moriràs. Tu moriràs. Doble cal. Doble cau, no! Bueno, almenys ja no tornarà a sortir, no? Bé, fem una vida cada un aquí, que hem d'aconseguir 10.000 vials. Bueno, l'he matat. Sí, vols matar. En últim toc. Heroi? Entre aquests grans sempre t'has de deixar una mica de brio. Vinga, va. Bueno, Per aquí he estat a punt. Vaig una mica la idea, no? Sí, sí. Sense intentar perdre gaires vides. Bueno, I els més que res. vale, perfecte. Vale, t'ha recuperat. Vale, perfecte. No, l'objecte aquest o no? No. Torna a sortir? Clar, Joder. què et penses? Al Dark Souls els enemics així una mica més grans no surten un altre cop. Bueno, però al principi hi ha un, per exemple allà, És gros, però... hi ha un porc senglar que no és un jefe, però quan el mates no torna a sortir mai més. Però aquell jefe no... Ai, bueno, no és un jefe ben bé, però... Ai, és falta més cara que això, mira, que m'ha tocat. Va, bé... 3 vials, bé, anem bé. Cap aquí... I cap a la dreta, allà on estaves abans. Vas a una zona, no? Em sembla... Ara no recordo on te vas a parar. Vale, ja aquest sí que m'enganxa. Poquet. Per què? Hòstia. Vale, Fills ara tens meus. els dos darrere. Sempre seleccioneu, sempre! No sigueu com jo. Què, veniu els dos ara? Adéu. No. Vindrà a per darrere. Adéu. Vale, l'altre. Justet. No. Vale. No. Filla. Bé. Vale, bé. Els ocellots ara? Hi havia un objecte aquí darrere teu. Que m'ha donat això? Dos vials, perfecte, recuperant. Però què fa? Saludes? Anda, per fi he detectat el moviment, ara. No sé què he detectat de moviment, però... Ui, ja estem recuperant pocions, eh? Sí, sí, estem a tope. No, i a més se n'ha anat una... Vale, si havia dit que no ho veia. 2... I 3, per 3.
Un. Vale. Un. L'objecte... Ah, no. Objecte. Però no seran pocions. No. Aquí hi havia un altre ocellot. Sí, o l'arbre. Sí, abans m'ha semblat més gros que els normals, però no. Perquè abans ho veies a les fosques i ara el veus en tot l'esplendor. Sí, segurament. A veure, aquest que no... Aquest sempre pillo alguna amb aquest. Mira, aquest té els teus... Sí, els ecos. vials. Però si havia mort! Ah, bueno. Els ha recuperat quan ha reviscut, no? Va. Ai, Uf. Mort. no pot ser, tio. Jo almenys l'he matat. Dit, que amb aquest em mataria. Si l'he matat jo. Ara mira, enhorabona, te'l felicito. Jo també vaig matar el Gascoigne. Golpe abajo. Bueno, tercer intent, a veure si podem matar primer aquests dos. El gros allà ens espera. Hola. No es pot rebre, avui estem morint, que fot fàstic, Sí, avui estem... Com Entre l'últim capítol i aquest d'avui... que fa tants dies que no juguem hem perdut la pràctica. Vale. Que cabrón, vaya. Gallet. Mort. Vale. Fico una poció. I la recupero. Perfecte. Vale. Mala idea el que he fet, no? Anar per l'ocellet primer. Jo sempre vaig a Pomer Gran primer. Però vaja. Vale, va, vine. Hola. Però m'ataques o no? T'he atacat. Vale. Fail en tota la cara. Em ric. Vaya dia. Hòstia. En quin moment ens va acudir posar llanxa al protagonista? Hagués estat pitjor Krilin. Haguéssim mort encara més. Però almenys no faria... Bueno, sí que faria igual de pena. Podria posar un nom més. John McClane. Cor petit i aneu a violar nens. John McClane i no moriria. Encara pillo d'aquest, ara? En sèrio? Sí. Bueno, almenys anem morint però estem recuperant pocions. Per la... Consuelo de tontos, com t'hi diu? Eh? Consuelo de Ah, sí. tontos. Però almenys a la reserva hi ha pocions que ja se'ns havien acabat. És que mala idea. Espera't que pugi. I tira cap avall. No el matis. No gastis res. És que ja no gastit temps, no? Ja, doncs m'ha vist. Si t'amagues a... Ei, hola. No ve. Com vingui? Sangre, ecos. No ve. A veure, tu, vine. Vale, si mates aquest i vas directament a pel gros... A veure si hem de... Almenys no perdem temps, no? No t'han vist, perfecte. Que el problema està en que si em començo a moure... No crec que arribis fins aquí darrere, no? Ja tens una plaça ben grossa allà davant. No, m'enfio i ara el puc enganxar així mig distret. Vale. Ja està. Mig mort. Un copet. Vale. I ara els ocellots. A mi sempre m'agrada... T'agrada? Mirar dels putos corps no m'agrada. A mi que sempre m'agrada és anar eliminant poc camí si és que sé que hi ha un enemic gros. Ah, bueno, sí. Estava tremolant. A veure... No has matat només el corp de la dreta. Ja ho sé, ja. No havies matat només a dos, allà? És igual, com que no... Un corp aquest no em fa cap por perquè ja, pot treure una mica de vida t'ha i... tret bastant, l'últim. Bueno, Va, vinga. No sé si... No, va. Vale, ara. No, ara no, és que avui... Quan enganxa l'hòstia cap a davant, no de cantó. Aquest. De veritat? Vale. De veritat, tio? Prou, demà continuem.